Setmana de la Mobilitat organitzem una bicicletada urbana. Viladecans ja és una ciutat que té més de 50 quilòmetres ciclables, que a més enguany tindrem moltes novetats perquè posarem en marxa el bici metropolità, començaran les obres també del carril bici a Sant Climent, per tant, a poc a poc la ciutat cada vegada més va guanyant en carrils interns ciclables, amb espai per la bicicleta, i va guanyant també amb interconnexió amb altres municipis per usar la mobilitat sostenible. La verdad es que es la primera vez después de hace muchos años que hacían la pasarela en bicicleta aquí en Viladecans y la verdad es que me ha gustado mucho porque hemos utilizado los carriles bici del pueblo y ha ido muy bien, la verdad. Me ha gustado porque he podido hacerlo con el niño y muy tranquilo, un buen paseo y muy agradable. ¿Estás contento? ¿Al pare la vida si no te ve?